En el canal YouTube hi ha hagut moments que hem arribat a ser 200 persones connectades online al voltant d'aquest tema. Moltes persones som del gremi o afins a aquest tema, però altres també hi han accedit per interès propi. I, esclar, això vol dir que a vegades aquests discursos potser són uns discursos que fa uns anys haguessin estat més difícils d'entrar-hi o d'exposar-los, però que avui en dia, en aquesta realitat nostra, segurament doncs, tenen molta més cabuda o bé són, proposen noves línies d'explicació de temes que ens acaben interessant a tots i que aquest justament ens atrau molt. Atrau molt també per aquesta mena d'aura que a vegades tenen doncs, això els falsificadors o els lladres o temes que ja hem anat comentant. I això n'és una constatació. També em fa l'efecte que en aquestes jornades hem arribat a una conclusió tots plegats i només veient alguns dels noms que heu anat participant en el xat, molts dels quals ens coneixem fins i tot entre nosaltres, és la necessitat d'aquesta col·laboració interdisciplinària entre tots plegats. Ho hem dit en alguna ocasió, ja no només és aquella idea que, per exemple, un dels grans coneixers, un dels primers grans coneixers de la història de l'art i del col·leccionisme, que va ser el Giulio Mancini, i que l'exposició també, i en el catàleg ho recordàvem, que deia que per poder distingir un fals d'una obra, d'una obra verdadera o inclús d'una còpia, deia que se n'havien d'haver vist moltes. Esclar, això avui en dia ja no és així, ho sabem que és així. Molts de nosaltres que n'hem vist moltes d'obres o que ens hi movem a diari, o inclús el mateix Alberto Velasco n'ha parlat, o el Mayer o el Bernard Berenson, no? Grans experts amb l'ull entrenadíssim, també havien estat enganyats, també havien estat enredats. Vol dir que aquest és un camp que cada vegada hem de caminar cap a una mirada multidisciplinar. Segurament no hi ha altra opció. És important el paper de l'historiador, jo en soc, i és evident que el defensarem sempre, la mirada de l'historiador de l'art i del coneixement que pugui tenir sobre les obres, però és evident que necessitem del suport dels tècnics, dels restauradors, dels científics, dels químics, per si volem realment afinar en aquest món que sempre es pot predisposar fàcilment doncs, a que se'ns coli algun engany com va passar en aquest cas. I em fa l'efecte que això és el camí de futur. Ja hi és en molts camps, però en aquest segurament encara ha d'anar emergint. També em sembla que a mode de conclusió crec que s'haurà d'anar insistint també en algunes mancances, perquè també han de seguir reconeixent algunes mancances. Per exemple, en què a hores d'ara encara fa falta molta recerca. Fa falta molta recerca en aquest camp, encara que potser ens sembli doncs, que no hi ha massa recorregut en segons quines obres o en quins espais, però segurament que si anéssim gratant aquí encara aniria sortint moltes més coses i això serà l'esforç de tots plegats, de nosaltres com historiadors de l'art, historiadores, però també de les institucions. I a vegades això vol dir en el coneixement millor de les seves obres, també en l'accés, en l'actualització dels inventaris i catàlegs i fins i tot de la transparència d'aquests catàlegs i inventaris que a vegades ens posen a l'abast, a tots els que ens hi dediquem, doncs la possibilitat de poder veure, de poder d'alguna manera accedir a la informació. Jo crec que a vegades aquest és un dels aspectes que potser ens acosta més, l'accés a la informació. I potser, això també ho dic, aquest temps de pandèmia que ha facilitat que molts museus o institucions o actors que es dediquen, per exemple, a l'inventari i catalogació de patrimoni que han posat en línia, en xarxa, o han tingut més temps per l'estudi i digitalització dels fons, això potser a nosaltres ens haurà ajudat de cara als temps que vindran una mica a seguir accedint a aquesta informació, que no sempre és fàcil. També ja ho veieu, els que anem seguint una mica el mercat de l'art, la informació a les cases de subhastes o inclús al mateix comerç artístic a vegades és molt complicada. És tan complicada com que és un món molt esmicolat en el qual costa a vegades recopilar tota aquesta informació. I associat a això, clar, com més informació tindrem, també és veritat que potser més bons exercicis de transparència com aquest que hem fet, com aquest que ha fet el museu, segurament es podran fer, perquè aquest coneixement realment és el que està al darrere de poder fer una exposició com aquesta. És a dir, segurament no s'hauria pogut fer si no es disposés d'aquesta informació i del coneixement que hi ha al darrere i, evidentment, de la voluntat de fer-ho.
Jo crec que aquestes són algunes de les reflexions que jo he anat pensant i que segurament n'hi haurien moltes d'altres. De cares al futur, només és seguir treballant en aquesta línia, estar potser una mica més atents que fa un temps enrere, no? Que potser ni tan sols ens plantejàvem que unes obres com aquestes que han sortit de Pere Mates falses, fins i tot ens ho haguéssim arribat a plantejar, que havien sortit unes obres falses d'aquest període i a Catalunya, no? Aquestes serien algunes de les impressions que jo m'emporto d'aquestes jornades. N'estic molt content de com han anat, de les aportacions que s'hi han fet i també molt content de tantes persones hi hagin pogut accedir i hagin pogut doncs, gaudir-ne, que fa l'efecte doncs, que ha estat així. Jo ara passaré la paraula al meu col·lega, el Joan Bosch, que segurament també acabarà d'apuntar algunes d'aquestes impressions. I per la meva part, us desitjo que passeu doncs, això, doncs, un molt bon cap de setmana. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Francesc. Jo pensava en una conclusió i només em ve al cap una conclusió de tipus personal, que crec que també és la que comparteixen o la pot compartir en Francesc. Vull sobretot expressar a la Carme l'agraïment per haver-nos encarregat de participar en aquest projecte tan interessant i tan engrescador, que per als que vàrem ser objecte de l'engany en aquell moment, doncs ha estat una autèntica expiació. Reconèixer que ha estat un tema que íntimament m'ha fet créixer, perquè ens va posar davant de les nostres limitacions. Com que ara al·ludia en Francesc al final de la seva intervenció, ens vam adonar que el nostre programari no havíem gravat el programa Falsos del Renaixement Català. I ara el tenim i sí, esperem que en el futur doncs no tornarem a ensopegar en aquesta pedra. També dir que, a més de totes aquestes reflexions, això mateix, aquesta mateixa qüestió, aquest cas de Mates, aquest cas dels Falsos Mates, doncs ha revelat per nosaltres, però també crec, i això és molt positiu, és una de les lliçons positives que ens quedarà també d'aquesta operació, per l'administració del patrimoni català, ha deixat molt clar, d'una manera molt manifesta, la necessitat d'aquest treball en equip. De manera que la feina conjunta, diguem, d'expiació per part nostra, el treball de les conservadores del museu i de l'equip del Centre de Conservació de la Generalitat, de l'equip del propi Museu d'Art de Girona, i, en fi, dels químics que doncs, també hi han col·laborat, ha estat determinant perquè tota aquesta història arribés a un bon final, a un final feliç, que ens deixa una certa tranquil·litat, malgrat que, diguem, sempre guardem una mica de remordiment a l'interior. Per part meva, res més, i ara sí, jo crec que, en fi, la intervenció final de la Carme és més imprescindible i necessària que mai. Endavant, Carme. Bé, doncs, bona tarda a tothom. Moltes gràcies per seguir-nos fins a aquest final, els que encara hi sou. Dir-vos que crec que han estat unes jornades realment atractives i enriquidores a tots. Hi han hagut, han sigut gairebé prop de 10 hores i en la majoria, al llarg de tota aquesta estona, hem estat entre 180, 140, 180 persones constantment connectades. Jo personalment he continuat aprenent molt. Jo crec que tots hem pogut aprendre molt. Jo us diria que gràcies a aquest cas Pere Mates, així l'hem anomenat en el museu, hem après moltíssim des de l'inici. Hem après del propi fet, del propi daltabaix, perquè hem conegut molt millor l'artista, la seva manera de pintar,
la seva història, les obres. Ens hem aprofundit molt més en el Pere Mates, però també hem après moltíssim preparant l'exposició. Hem après dels experts que hi han participat, dels científics que han analitzat les obres. Hem après també de la generositat de tots els museus que han obert els seus fons i ens han prestat els seus falsos, alguns realment difícils de determinar. Hem après dels falsificadors i ja com a final podríem dir que fins i tot hem après a organitzar una jornada en línia, cosa que encara no sabíem fer, però que aquesta pandèmia ens ha permès a tots aprendre coses noves i entre elles aquesta, que ha permès, ha dit en el xat, que molta gent que potser físicament no hagués vingut fins a Girona avui ens hagi pogut seguir. I és més, quan això ho pengem ja un cop editat, a partir de la setmana vinent, es pugui remirar, visionar per aquells que no han pogut ser-hi, o fins i tot quedar com un document de consulta, que crec que les aportacions bé s'ho valen. Vull agrair moltíssim que en la organització d'aquesta jornada s'hi hagi sumat des del primer moment l'Institut Català de Recerca en Patrimoni Cultural afincat a Girona i també la Universitat de Girona. La suma de les institucions, museus, centres de recerca, universitats, està clar que és clau per continuar desenvolupant el patrimoni cultural. També, però, vull agrair moltíssim a les coordinadores que han portat doncs, tot el treball de contacte i de gestió en cada un dels ponents, resolent doncs, totes aquestes temàtiques, la Marta Grassot i la Maria de Lluc Serra, que també han fet un treball fantàstic. Vull agrair moltíssim també la feina de Iuris.doc, l'empresa que ens ha ajudat en aquesta aventura de llançar una jornada de 10 hores en línia i que ens ha acompanyat tècnicament fins a aquest final, resolent o intentant resoldre tots aquells hàndicaps que la tecnologia encara ens fa patir. I, evidentment, els dos comissaris de l'exposició, companys i amics, que hem viscut aquesta aventura del Pere Mates i de les falsificacions des de l'inici. Recordo, Joan, el nostre viatge fugint de la premsa, perquè resulta que per altres coses no ens perseguiran, però per falsificacions sí ens perseguia TV3. Doncs recordo la nostra aventura amb un AVE marxant d'hora al matí per anar a veure si eren autèntics o no les noves taules. Amb ells hem viscut des de l'inici, des del 2006, tot aquest doncs, delta baix que va patir el museu. I bé, jo crec que podríem dir que amb ells també hem viscut un acte de resiliència compartit, que no ha estat només del museu, sinó de tots els implicats, perquè això ens ha permès posar a la palestra el món dels falsos, el món dels falsificadors i, sobretot, de generar molta atracció, perquè hem tingut un gran nombre de visitants. Hem tingut la sort que hem pogut prorrogar l'exposició més enllà del temps de la reclusió i, per tant, que encara la podem oferir perquè continuï vinguent. És organitzar una visita guiada i omplir, malgrat que ara sigui amb públic reduït, però omplim i hem omplert cada vegada. Les vostres visites guiades, les dels comissaris, realment han estat difícils de gestionar perquè gairebé hem llista d'espera. Per tant, jo diria que sí, que això ha estat un acte de resiliència, de superació i d'aprenentatge, de que de qualsevol cosa dolenta se'n pot treure un benefici, també de que els museus no som infal·libles i de que ens hem de nodrir del coneixement de tots. I en aquesta línia hem de continuar. I no vull deixar d'agrair tampoc tot aquest públic que ha participat, que ha estat assistent i que ha participat activament en el xat. Algú en el xat ha dit que aquest xat s'hauria d'editar amb ISBN inclòs, perquè s'han dit aportacions molt interessants, s'han fet preguntes molt interessants, fins i tot s'han llançat allò possibles exposicions virtuals sobre falsificacions i sobre darreres i davant. Però per mi també voldria dir-vos una conclusió final i deixem que trenqui una llança en favor dels museus, que és la de que també s'ha dit en el xat i al llarg de la jornada, de la que més que mai els museus i la seva visita presencial són necessaris també per entrenar-nos en la visió i en l'ull. Veniu als museus, mireu les obres, apropeu-vos-hi, atenseu-vos a la pinzellada, mireu els detalls de cada artista, apreneu l'obra en el sentit d'interioritzar-la, oloreu-la i cultiveu no només la mirada, l'olfacte, que us farà ser cauts
a l'hora de dir i això és fals o és verdader. I us convido a tots que vingueu a descobrir al Museu d'Art de Girona com vam resoldre el nostre cas i tot allò que encara no ens queda pendent de resoldre i que estem segurs que tard o d'hora acabarem resolent qui les va falsificar, quan ho van fer per falsificar-les o simplement van fer còpies que van acabar barrejades de manera, doncs, pensant-se que eren bones en el mercat de l'art. Encara ens queden dubtes per resoldre i en unes properes jornades doncs, podrem aportar la solució. Gràcies a tots per haver-nos acompanyat fins aquí, un divendres de la tarda a aquestes hores. Desitjar-vos un molt bon cap de setmana i que ens retrobem física o virtualment en aquests espais culturals i en els museus. Gràcies a tots.